quantes vegades hem parlat de l'hospital del doctor Trueta i moltes vegades som uns nanos ignorants sobre la vida i la història de tots aquests personatges. Avui m'han dit que ens vols parlar d'un farmacèutic. Sí, senyor. Alexandre Deulofeu. Alexandre Deulofeu. Qui és? Qui era aquest farmacèutic? Aquest farmacèutic de Figueres va predir la fi de l'imperi espanyol per l'any 2029. Veig que sortirà del diari ABC. Va, agafa el diari, agafa... Mira l'ABC, que sortim tots els separatistes aquí, miserables. A tu també, i tu s'afegiran, i el Diango també l'afegiran, perquè també s'ha convertit. Diango, tu has estat sempre, però ara més que mai, i per tant també sortiràs Cantando suspiros de España como cantabas. Pero está bien cantado tangos y también he cantado... También has cantado Esta noche quiero brandy. Avui haurem de carranquis, avui també hem de presentar-nos el teu... Home, Esta noche quiero brandy. Tu que farà la punyetina demanarà Esta noche quiero brandy. Sí, Esta noche quiero brandy sempre fa la mà. Jo te pararé la mà, no pateixis. Escolta, Aneu demanant, perquè... anem demanant, però de moment escoltem el Genís. També és veritat. Perquè és veritat. Sí, gràcies. Totes aquestes fotos que han sortit aquí al diari Aquestes fotografies que han sortit al tenen un problema, davant de Deulofeu, Alexandre Deulofeu, tenen un gran problema, que és que Deulofeu no s'equivocava. Totes les prediccions... Esclar, per això del porto, perquè és un cas excepcional. I ell va preveure pel 2020. 2029. 2029. Per què? Perquè aquest farmacèutic, a part de filòsof, historiador, químic, superdotat de norma de la nostra cultura i molt desconegut perquè tot el que explica fa fredat, a part d'això va començar a fer una sèrie de prediccions als anys 40 que ningú no es creia perquè eren totalment inverosímils. Com per exemple, diu, l'any 45, quan Alemanya és destruïda completament i Berlín pràcticament va deixar d'existir, ell diu, no us en refieu perquè Alemanya, segons els meus càlculs de la meva matemàtica de la història, tot just està al començament de la pujança del seu enlairament com a imperi i per tant en 5 anys, només en 5 anys, reneixerà i a més capitanejarà Europa perquè tots els imperis del voltant, entre els quals l'espanyol, van de cap a caiguda. I al cap de 5 anys, a l'any 50, comencen a veure que Alemanya efectivament torna a estar dalt de tot de l'economia europea i la gent comença a dir... I aquesta matemàtica que era com a estadística? O sigui, quin tipus de... quin mètode matemàtic? El mètode científic. Deulofeu era científic i comença a comprovar, això també ho he comprovat jo, senyor no us reportaria, que tots els imperis, efectivament, tots, en tota la història de la humanitat, sempre han tingut una durada de 550 anys. I això està a punt d'acabar. Si l'imperi espanyol va començar, prenem sempre un inici important d'unificació de territoris amb el casament dels Reis Catòlics, 1499, si sumem 550 anys, suma exactament la dramàtica xifra gloriosa del 2029. Bé, seguim. Què m'has preparat? Ara, a veure, un moment. D'entrada, des del punt de vista d'uns, sortiràs a l'ABC, i des del punt de vista d'uns altres, És això... que el Deulofeu també va preveure que el problema no és la independència de Catalunya. La solució a tot plegat serà la independència de Castella. Vols dir que s'independitzen de nosaltres? Esclar, us en recordeu que de petits, aquí tots tenim una edat, sí, tots crec que vam arribar a dibuixar al col·legi el mapa de la URSS. I tot en vermell, farem la URSS, i a darrere de la URSS no hi havia res més. En canvi, l'any 1989, de sobte, els nens de col·legi van començar a dibuixar a sota del mapa de la URSS que hi havia una cosa que es deia Ucraïna, un país que es deia Letònia, Estònia, Lituània. On eren aquests països? Amagats darrere la puixança tremenda de l'imperi rus, que havia arribat al seu final a l'any 89. Segons també havia promès. Per tant, ell, que era tot un personatge en Deulofeu, ningú se'l creia perquè el que preveia era tan insospitadament comprovat i cert que espantava. El que passa és que la propera predicció impressionant que s'ha de produir en Deulofeu, que sempre s'han acomplert, és la que Espanya s'acaba el 2029. Li hem retut algun tipus d'homenatge a aquest home o només dient que a través teu és dramàtic. I l'any 2013, amb un dia com avui 10 de setembre? A través meu, però jo soc un petit gra de sorra dintre del món deulofeuià perquè hi ha un net, el Juli Gutiérrez Deulofeu, que s'ha encarregat de portar l'obra del seu avi a l'actualitat, però és dramàtic que cap institució catalana hagi volgut... No té carrer, ni plaça. Té un institut de Figueres, que és on ell donava classes,
Però hi ha poca cosa. Però és poc en comparació amb el que, segons tu, va preveure i el valor que mereixia. L'obra d'Alexandre Deulofeu és molt interessant destacar-la perquè en altres països l'obra també de lectura biològica que ell donava als imperis, o sigui, com a éssers vivents, que neixen, es reprodueixen, entren en decadència i moren, això també ho van dir dos filòsofs que a nivell planetari són importantíssims, que són l'Spengler i el Toynbee. L'Spengler i el Toynbee, en els seus països corresponents, són dos filòsofs de bandera que han estat molt idolatrats i han creat escola. Aquí no. Per què ha passat això? Aquí no. Primera perquè mai, tret dels altres dos contrincants, l'Alexandre Deulofeu afinava molt més les seves prediccions. I això també ho he comprovat. La teoria d'en Toynbee i de Spengler són molt més vagues i molt més indeterminades. La del Deulofeu... Escolta, i ell fa algun tipus de pronòstic sobre si Catalunya serà un estat independent per l'any 29? Durant tot aquest llarg camí fins al 29, què passarà? S'ho explica al final del seu llibre. Al final del seu llibre. Que l'imperi espanyol s'acabi el 29 no vol dir que Catalunya sigui independent el 29. Sí, serà condició sine qua non, perquè tots els territoris, els darrers territoris, des de l'any 1898, l'imperi espanyol va perdre la darrera colònia d'ultramar i a partir d'aquí les altres colònies que perdrà seran les que té més properes Castella, que són les primeres que va començar a envair, diguéssim, de manera totalment lícita des del punt de vista de naixement d'un imperi. Bé, el que diu Alexandre Deulofeu, que va crear una editorial, l'Empuritana, per publicar els seus llibres, perquè ningú li publicava. Dramàtic. La segona onada imperial a Europa. Fixa't què diu a la contraportada darrere. Les catàstrofes que es produiran a Espanya entre els anys 1977 i 2029 es podrien evitar coneixent la matemàtica de la història. Ho has dit, és això. O sigui, ell creu, i de fet és cert, perquè a mi em passa, jo igual que Deulofeu ja no llegeixo diaris. Tu per què llegeixes aquestes coses? D'un personatge que no coneixien... O sigui, tu com vas arribar a Deulofeu? Perquè Deulofeu m'ha donat 3 consells bàsics a la meva vida, que m'ajuden a viure millor i és el que vinc a oferir avui com els 3 consells bàsics per poder millorar com a catalans. 3. Els vols saber? I tant. El primer de tot és que en Pep Guardiola és el més llest de la classe. Perquè Pep Guardiola ha anat a parar justament on Deulofeu recomana que ens comencem a vincular des d'ara mateix, que és Alemanya. Per tant, la primera recomanació és aprendre alemany. Qui vulgui, Per què? Perquè Alemanya ha superat el que ha passat en tots els imperis, que és després de tenir un Hitler que s'ha carregat, com passa en tots els pecats de joventut, que vas amb la rauxa aquella de la força tremenda de la joventut, s'adona que s'ha equivocat anant a males, i un cop recuperat aquell imperi, que hem dit l'any 45, l'any 45-50, s'adona que només és possible envair els territoris colindants a través de l'economia, de la cultura, de la política. La Merkel, encara que no ens agradi, la Merkel. Ha posat Alemanya... Bé, és que no hi podem fer res. Per tant, la primera recomanació és aquesta. La segona? La segona és conèixer la teoria de la matemàtica de la història, no nosaltres, perquè nosaltres no podem fer res, sinó els polítics, la gent que dirigeix, els dirigents. Els cicles i les prediccions. Exactament. Per què? Si sapiguéssim les catàstrofes que ens esperen o els canvis biològics que aquesta civilització nostra està per oferir-nos, podrem evitar guerres i confrontacions agressives que evidentment no ens interessen de cap manera. I el tercer? El tercer és anar a Buenos Aires i començar-se a ambientar... Llavors que acaben de tornar de Buenos Aires, no és que a veure... No obrim aquell meló, per favor. Els gin tònics a l'avió es van acabar. Es va fer la presentació que es va fer, els resultats ja no estan els que Té raó, han el Moliner l'encerta. Sí, després del Guardiola hi ha el Moliner. Per què? Perquè ell preveu que la propera civilització que renovarà tots els errors que hem comès a l'occidental es produirà en algun punt entremig, per allà on hi ha les cataractes d'Iguazú, algun punt entremig d'Uruguai, Brasil i l'Argentina. Això ell preveu un naixement d'una nova civilització que haurà entès els errors de la nostra i que per tant tindrà una elevació espiritual molt més important. El tercer consell és un altre punt que ens cau molt més a prop, que és anar... Perdó? Ara ja venim pel quart, tu i jo... És que Deulofeu de fet... Has parlat de Guardiola, matemàtica, Argentina, i ara eren 3. Us n'ofereixo un quart. Sí, però és el meu secret. Va, el teu secret, va. Som-hi. No només em podré fer milionari jo, us ofereixo el meu país. Comparteixo.
Bé, un altre punt europeu molt interessant on renaixerà una altra civilització quan l'imperi alemany acabi, que també acabarà malament com el nostre i es disgregarà, per tant ens deixarà lliures perquè també ens acabarà, recordem Mallorca. Mallorca és plena d'alemanys, no a l'atzar, sinó perquè en Deulofeu ja ho va dir. Deulofeu ja ho posava, no? Exacte. Començarà una nova civilització en algun punt del nord de Polònia, perquè segons Deulofeu l'inici dels grecs, l'imperi grec va tenir un punt de situació molt concreta a Atenes, a Roma, l'imperi occidental, la civilització occidental amb la cultura romànica, Sant Pere de Roda, per cert, van pujant amunt i al final esclatarà amb un nou renaixement de la humanitat amb un punt integrat de Polònia. El gran secret és anar en aquests punts, en aquest gran país, i comprar obres d'art, interessar-se per la seva cultura, per poder començar a entendre com serà el futur d'aquí 500 anys. Molt bé, escolta, doncs ara que ens has fet anar tan endavant, em sap greu, però ara hauríem de fer unes passes enrere, perquè jo el que et volia preguntar és com recordes tu el primer dia d'emissions de TV3, si és que ho recordes, si aquell dia hi havia una certa expectació a casa teva, posant la tele, havíeu sintonitzat ja TV3, la teníeu controlada, era una emissió en proves, com ho recordes? Jo recordo que a casa érem molt admiradors del Joan Capri, un monologuista, un sensacional, un gran humorista, i es deia a casa meva, hi ha un humorista que és sensacional, que és el Joan Pera, i és el que presentarà a les obertures... L'obertura de TV3. L'obertura de TV3. I deia, home, però com un humorista pot ser... I després el meu pare va dir, no, ha de ser un humorista que ho faci perquè es necessita valor per començar una televisió d'aquesta manera. Doncs escolta, et sembla que fem una mica de memòria del que va passar ara fa 30 anys, però que amb aquesta visió de futur que tens tu ho traslladem al dia d'avui? Fantàstic. Veiem, va. Senyores i senyors, bona tarda. Amics, avui, 10 de setembre de 1983, emetem per primera vegada des de TV3, Televisió de Catalunya. Perquè jo ara no sabia, he fet un silenci perquè no sabíem si continuaries amb tota la programació. Seu. No, perquè així em quedo dret, perquè faig més efecte. Primera pregunta, aquesta americana et venia així de grossa? Sí. És la mateixa? Sí. És la mateixa, la vas guardar? Em sembla que sí. El que passa, què vols dir venia grossa? Aleshores, escolteu, i després hi ha una altra cosa. Jo aquest trallo el vaig comprar el dia abans a Correcuita perquè estàvem assajant això, però no sabíem si emetríem, si no emetríem. Ara els de Madrid deien que no. Ara ens tallaven d'això. Però jo ens ho deia altres. Ves? Mira't. Primer contacte. Estàs Amb igual. tots els errors sencers. Estàs igual. El programa d'avui té una doble característica. Mira't allà. D'una banda, té una petita mostra. No sé per què tinc el cap tan d'alguns dels espais que podeu trobar en la nostra programació futura.